tarda a tots i gràcies per convidar-me en aquest acte, bueno, aquesta trobada o aquesta xerrada. Jo, abans de res, bueno, ell ha presentat, jo sí que els vull entendre que porto la meva vida professional a Caixa, CaixaBank, ara és un banc, abans era una caixa, abans era una altra cosa, però amb àmbits totalment diferents. Per tant, jo sí que sempre he tingut la sensació de treballar amb empreses molt diferents i amb coses que a vegades no tenien molt que veure amb el que estàvem fent o el que es veia de cara al públic. Bueno, dit això, després podeu preguntar el que vulgueu. Jo només abans de començar sí que m'agradaria ensenyar-vos només 4 o 5 dades perquè penso que ens ajuden una mica, i no us parlaré de negoci, no tingueu por, perquè no és el meu fort tampoc, però que ajuden a entendre una miqueta, perquè igual no sé quin grau de coneixement tenim tots de lo que és l'entitat, no? M'hauràs d'ajudar, que no sé com ho fas per frenar aquest aparell, que no, per posar la pantalla sencera. Ah, ja està, no et preocupis. Bueno, una mica perquè tingueu, i després si hi ha alguna cosa, només hi ha 4 slides. Aviam, d'on venim nosaltres en els últims anys, en els últims 6 anys, 7 anys, per entendre que hem arribat en aquest moment tenim una plantilla d'aproximadament 30.000 persones treballant a CaixaBank. Això és fruit de que hi ha hagut moltes integracions, molts canvis, molta gent s'ha incorporat a CaixaBank venint de moltes procedències. Nosaltres des del 2008 hem integrat totes aquestes entitats que veieu aquí, des de Morgan Stanley, Caixa Girona, Banc Pime, Banca Cívica, que corresponia a 5 caixes d'estalvi, 5 caixes, doncs, des de Caja Sol, que està a Andalusia, Caja Burgos, Caja Navarra, Caja Canàries, etc. Hem continuat amb el Banc de València i fa molt poc ens hem creat el negoci de retail de particulars, de la banca de particulars i Premier de Barclays. Això què vol dir? Que són fruit de moltíssimes integracions. En aquest moment, gent que ja perteneixia a Caixa des de fa molts anys, doncs serà com a molt una tercera part. La nostra plantilla, perquè penso que també ajuda a després a parlar d'alguns punts que tocarem aquí. Una edat mitjana de 42, en aquest moment hi ha tantes dones com homes a la Caixa. Això s'ha produït des de fa poc, fa un parell d'anys. Bueno, què veiem amb aquesta piràmide? Pues que està molt concentrada al mig, que hi ha molt poca gent de més de 55 i molts pocs joves. I això és un problema. Qualsevol empresa que no és reflexe de la societat, pues té un problema. I nosaltres tenim un problema, que es diu aquesta piràmide. Té moltes coses, però oi, això és una realitat. Pues per què? Pues perquè hem absorbit molta gent, perquè altres caixes havien, i tots heu sentit parlar de prejubilacions, d'eres i de moltes històries d'on venim. Ara estem intentant rejuvenir i incorporar gent jove, però això és complicat. Ara mateix aquest últim any hem incorporat 800 persones a Catalunya, però bueno, no és un procés fàcil. La mitjana d'edat, bueno, la mitjana és la mitjana, i com tots sabeu, les mitjanes tenen aquests problemes, no? Que està molt bé una mitjana de 42, però quan està tota concentrada alrededor dels 42 és complex, perquè vol dir que dintre de 10 anys doncs tindrem un altre problema, o dintre de 15 anys tindrem un problema. Per tant, aquesta piràmide també ensenya moltes coses. Bueno, tenim també moltes nacionalitats, però no és un tema que nosaltres siguem una empresa molt internacionalitzada. Per tant, encara que aquí estiguem dient que tenim 57 nacionalitats, són 500 persones, i que davant de les 30.000 no és representatiu. Tenim molts segments de negoci, però la distribució no crec que si hi ha algun tema que us pugui ajudar, però també és veritat que nosaltres estem funcionant amb un model molt d'uns serveis centrals molt aprimats, i això no és representatiu del sector serveis. I aquí és una aposta que s'ha fet molt important. Nosaltres, els nostres serveis centrals, diguéssim, la gent que està treballant a donar servei al negoci, el negoci nostre és vendre les oficines. Només representa un 6-7%, que és molt baix dintre
d'entitats semblants a nosaltres. On estem? Estem a tot Espanya, a tot l'estat espanyol. Nosaltres tenim la gent totalment distribuïda. Tenim 5.000 oficines, per tant vol dir que aproximadament 30 o 29.000 persones estan distribuïdes a 5.000 oficines. I això comporta també una manera de gestionar les persones i d'alguns dels temes que plantejàvem aquí, que són a vegades complexos. No? Bé, no vull el mapa funcional, també tenim diferents nivells, els directius, els no directius, gestors, etc etc. Com gestionem a la nostra gent? Bueno, nosaltres partim dels valors corporatius que sí que per nosaltres són molt importants i els hem preservat. Tenim un pla estratègic, treballem molt amb la política de persones, sempre ens hem caracteritzat per tractar molt bé la gent i això té connotacions, i ho deixo aquí perquè ho puguem treballar si voleu, però home, tractem bé a la nostra gent. Jo tinc la sensació que tractem molt bé a la nostra gent. I això és important. I després darrere, no oblidem, aquí no ho posa, però no oblidem que nosaltres tenim una obra social que és el que d'alguna manera ens fa funcionar. No? Nosaltres estem destinant molts diners a aquesta obra social i és el nostre primer accionista. I això jo crec que també ens fa diferents. Res més. Aquesta era una pinzellada només perquè poguéssim centrar una mica el debat, si voleu, amb el que plantejava el Lluís